Visita'm l'assaig d'aquest cor on la majoria són veus britàniques, residents a Mallorca. Naholi les dirigeix i quan li demanam pel Brexit... Me de asco. No m'agrada Brexit. Cada dimarts, totes elles assagen en un entorn familiar. Nahelen viu a l'illa des de fa 16 anys i reconeix que al rerefons del Brexit hi ha populisme i xenofòbia. Y mucha gente que nunca ha votado en su vida ha votado para Brexit por el tema de migración. Y eso no creo que fue un poco falsa información. Mucha de la gente que ha votado para Brexit son la gente que eran jóvenes en los 60s, con The Beatles y con Peace and Love. Y ahora, con Brexit, esa gente para votar sí, quiero Brexit, es, para mí, a mí es muy triste. Estan segures que la sortida del Regne Unit de la Unió Europea es produirà i que a llarg termini perjudicarà el seu país no només econòmicament, sinó també en la societat. És molt regressivo, no és progressivo. I va passar com una generació de 20 i algo de anys que per recuperar.